Em dic Martina. No, no, Martina no. Mortina. No sóc una nena normal, però tampoc em sento diferent. Per mi ser una zombi és la cosa més normal del món. Visc a Vila Decadent amb el meu amic Cos Musti. No tinc clar si és viu o mort, no se sap. I amb la meva tieta Agonia, que no em deixa ser vista per ningú, sobretot per nens i nenes de la meva edat. Quin avorriment. Però tinc un pla. Un pla que farà que pugui fer amics i amigues sense que sàpiguen qui sóc realment. Creieu que ho aconseguiré? De moment vosaltres, muts i a la gàbia, eh?